Divendres 27 de gener. Dimecres passat em van enviar el que em faltava per veure maquetat, l'índex i els agraïments. I tot correcte. També em van comentar que et toca modificar el subtítol. Els de màrqueting exigeixen que al títol o al subtítol hi surti la paraula català. Esclar, el llibre va de català i la intenció és que si busques llibres de català et pugui sortir aquest. Per això han inclòs la paraula català així. Manual de català per guanyar tots els debats lingüístics de sobretaula. Quan m'ho vaig llegir vaig arrufar una mica el nas. És que en manual de català a mi em remet a pronoms febles, oracions subordinades i normes d'accentuació. Però és cert que entre el títol i el subtítol queda clar que el llibre no és un manual de català típic. És que a veure, es diu En nom de Pompeu Fabra. Pompeu. Vull dir, sí, és un llibre prou punk. També he vist la coberta definitiva. I no sé si us la puc ensenyar, però me la jugo. Us la posaré per aquí desenfocada. Els veïns els he donat per dutxar-se i ara m'estic esperant que acabin per poder m'acomiadar del vídeo perquè és literalment el que em falta. Fa una estoneta que espero. És que aixeca se sent molt l'aigua. Sembla que el soroll de l'aigua no s'acaba avui, així que crec que no m'acomiado, marxo i ja està.